corregir l'angle. Vamos a ver. Making off. Bueno, cuando tú me digas yo empiezo, ¿eh? Sí, no, tranquilo, tenemos todavía para 10 minutos. ¿La voz qué te parece? Bien, lo estaba escuchando ahí cuando estaba entrando, que estaba bien. Xicotes, una espatlla, un plora a la mort, i un bosc de coloms dissecats, i un fragment de la matinal. Al Museu de la Rosada hi ha un saló que té 1000 finestres. Ai, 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 té aquest vals, aquest vals amb regust de capvespre. T'estimo, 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 amb la butaca i el llibre mort, a les fosques golfes del lliri, pel vell passadís melangiós, el nostre llit tan humit per la lluna i a la dansa que somnia la tortuga. Ai, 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 té aquest vals, aquest vals de trenca de cintura. Aquest vals de si de mort i de cunyat, que es mulla la cua en el mar. A Viena hi ha 4 miralls, juguen les boques i mans. Hi ha una mort per piano que pinta de blau el gitano. Hi ha captaires per les teulades, hi ha fresques garlandes de llàgrimes. Ai, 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 té aquest vals, aquest vals que es mori no calla. Aquest vals de si de mort i de cunyat, es mulla la cua en el mar. Perquè t'estimo, amor meu, les golfes són junts els nens, somiant belles llums hongareses, pel rumor de la carretera. Miren ovelles i lliris de neu pel silenci fos del fronter. Ai, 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 té aquest vals de l'amor etern. Aquest vals de si de mort i de cunyat, mulla la cua en el mar. Ballaré amb tu a Viena, m'expressa un cap de riu. Mira quina vora duc de jacins, té la boca a les teves cuixes, l'ànima en fotografies i assutzers, en les fosques ones del teu caminar. I amor meu, vull deixar m'obri sepulcre les cintes del vals. Ull, amor meu, vull deixar m'obri sepulcre les cintes del vals. Ai, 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 té aquest vals amb regust de final. Aquest vals de si de mort i de cunyat, que es mulla la cua en el mar. La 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 la.
¿Qué tal? ¿Cómo te suena? ¿Sí? Las cartas. Sempre t'anem estar les cartes que t'he escrit. Ara tens una clau d'allò que volen dir. Estores llegint les que no vas cremar. Les prems contra el teu pit, el meu dolor tan gran. Vaig dir tot s'ha inundat, vaig dir no queda res, no tornarà. Vaig dir al meu carrer ser un complot intens i vas trigar molts anys a entendre que immens arriben les ferides, la pèrdua sempre cruel, la senzilla i plana vida, la soledat del cel. Vaig dir tot s'ha inundat, vaig dir no queda res, pensava que tornarà. Vaig dir al carrer, camina sens dubtar, t'asseus al meu despatx i ara ets tu qui escriu el seu dolor. El seu dolor cansat, sempre t'han molestat les cartes que t'he escrit d'allò que volen dir. Haremos estas dos, me parece. Y ya será suficiente. ¿Cómo las ves? ¿Sí? ¿Suenan bien? ¿Uno que es el vals y la otra? El vals y las cartas. A ver cómo me ha quedado lo que he grabado, a ver cómo queda. Y así me hago de ello. Les dates que t'he escrit, però ara t'he calat d'allò van dir. Les tornes a llegir, les que no vas cremar. Les prens contra el teu pit, el meu dolor tan gran. Vaig dir tot s'ha inundat, vaig dir no res, pensava tornarà. Vaig dir al meu carrer, va ser un amor molt llarg, va ser un complot intens, va ser molts anys entendre que era immens. Arriben les ferides, la pèrdua sempre,
la senzilla i plena vida de teu. Vaig dir tot s'ha inundat, vaig dir no queda res, pensava tornar. Vaig dir al meu carrer, camina sense veus el meu despatx, i ara ets tu qui escriu el seu dolor, cançó. Sempre t'han molestat les cartes que t'he escrit, però ara ets tu qui escriu dolor. Sense... Una altra vegada, Albert. Vale? Una Una vegada aquesta? Sí, que estava... Ja tenia molt bé ajustat. Sempre molestar les cartes t'he escrit, però ara tens la clau d'allò que volen dir. M'has de llegir les que escrapit el meu dolor tan gran. Vaig dir tot s'ha inundat, vaig dir no queda res, pensava tornar. Et vaig dir al meu carrer, va ser un amor molt llarg, molts anys, entendre que era immens. Arriben la pèrdua sempre cruel, la senzilla i plena vida, la soledat del cel. No queda res, va tornarà, et va al meu carrer, camina sens dubtar, seu meu despatx, i ara ets tu qui escriu el seu dolor cansat, i ara ets tu qui escriu. Sempre t'han molestat, però ets la clau d'allò que vol dir. Era una prueba mía. Vale, vale. ¿Pero tú lo ves bien? ¿Suena bien? Sí. Sí, sí. Sí, pero también a ver Vale. qué ahora... Sí. Cuando hago el fe, Bueno, ¿qué hago yo? voy cantando yo. Venga. ¿Tienes una luz, No, gracias, no me he traído... ¿Seguro? Seguro. Prefiero cantar las... ¿De agua? No, sí me he traído un auto. Siempre con lo que hay agua en el bolsillo. Gracias, gracias. Bueno, voy a poner otro micro más. Voy a poner otro micrófono. Porque Tú me has dicho, no hay. ese está muy bien, está muy bien. ¿Eh? Sí, pero a ver si te grabo con el otro también, pues tengo un poco Echa una mierdita. ¿Me indicas dónde está el... rápidamente. Está por ahí, me imagino? Sí, Me cierro. atrás, No.